necessitarem dos botelles d'aigua, un litre i mig, i una cadira. Farem un calentament d'uns 6-7 minuts, llavors ja tancarem en dos blocs diferents. Sí? Bueno, tots preparats? Som-hi? Obri cames a la línia de les teves caderes, estira el que és un taló al braç, apretant fort. Braços de davant a la teva cadera. Retireix, eh? Continuo. 8 més. 7, 6, 5, 4, 3, 2, carrera. Talons atrás, estira braços. 4, 3, 2, taló detrás. Obri. Torno a repetir. Simplement és un calentament per activar-nos. Sí? Continua. 8 repeticions ràpides i últimes. 8, 7, 6, vinga, vinga, vinga. 4, 3, torna a la carrera. Talons detrás, puja i baixa. Braços, colzes. Ep, obri i tanca, jumping. Mira els meus braços, dalt baix. Dalt baix. Sí? Per dalt, cruzant. Bien. 8 més. 7. Atenció. Ens quedarem amb les cames obertes i solament deixarem braços. Para't. Ràpid. Han de ser molt ràpids. Molt ràpids. Continua. Vam pujar amb pulsacions, eh? Bé. No pares. Més, més, fort. 10, 9, 7, 5, 3, 2, vigila, ja, obri i tanca, ràpid, cruza, bé, 10, 9, 8, 7, 6, apreta, 4, 3, atenció, cames obertes, solament braços. Ves accelerant, eh? Pugem pulsació en sí. Més ràpid. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, vale. Descanso. Primer bloc. Cadera. Sí, squat. Squat. Combinat en un squat i un lunge. Un squat i un lunge. Dreta i esquerra. Som-hi? Tal com estem, talons en terra, pit amunt, respiro. 3, 2, 1. Rapidez, ja? 4, 5, seguix-me. 6, 7, 8, eleva braços. 9, eleva colzes. 10. Stop, a baix. Aguanta apretant. Mantén-te recte, abdominal dins i pit amunt, tanca els teus colzes i no et mogues. Aguanta fent força. Sí? Puges amunt amb mi? 15 més. Acelera. 3, 4, 5, 6, bona, 7, 8, vinga, 9, 10, despertem, 11, 12. Vigila, vigila, vigila. Para't baix. I ara has de tornar a fer el mateix. Tanca colzes, apreta els teus talons, abdominal dins, continua fent força a baix. 8, 7. Quantes sèries te queden? Una. Baixa una mica més la cadera, aguanta, no et mogues, vale? 3, 2, puja a dalt amb mi, 15. Ràpid. 6, 7, 8. 9, 13, 14, me quedo baix, aguanta, aguanta apretant les cames, te'n recordes? Squat, lunge dreta, squat, lunge esquerra, hem de combinar, aguanta, aguanta, que ara pica, crema, 3, 2, 1, squat, lunge, és ràpid, eh? 2, 3, abonat, 4, 5, 6, 7, 8, activa
braços. No paren. 12. 13. Dos més. Descans. Salta cames. Prova, eh? Una sèrie més. 3, 2, ja. Baixo. Una. 4, 5, 6, braços, 7, 9, 10, 11, 12, 2 més, uau, descanso, bé, última sèrie, eh? Intenta treballar des de cap a baix. Sense pujar cadera. Sí? Som-hi. No puges. 3. Afona. 6. 7. Ara. 2 més. Descanso. Uau! Bé, recupera una mica, respira, solta ombros, solta cames, exercici nou. Tisora, squat. Sí? Tres sèries. Pujant les repeticions. Una de 10, una de 15 i una de 20. Esteu bé? Molt. Ja. Un, dos, una. Dos. Baixa. Quatre. Cinc. Sis. Baixa. Set. Vuit. Nou. Descanso. Uau. Torna. Una. Dos. De 15. Tres. Quatre. Baix. Compte. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 només. Descanso. Bé. Una sèrie més llarga. 20. Som-hi? Ja. 1, 2, ara. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, sí o no? 8, 7, vinga ara, 6, baixa, 5, aguanta, 3, descans, uau. Tovallola, cadira, me quedo. Què recordes? Fàcil. M'assento i m'aixeco. Sí? En una cama. Intenta que la cama que tens estirada no toqui en terra, en cap moment. No són moltes. Vine amb mi, sense que aixecar 15 vegades. Preparats? Esquena recta. Quatre, respira. Recupera. Deu, recupera. 12, 13, cama dreta estirada, senta't, aguanta l'equilibri, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, fort, 5, es planteja els braços atrás, 6, 7, 8, 9, continua, 5 més, 11,
12, aprieta fuera en terra. 13, puja amb força. 14, descanso. 15 més, dos cames, 30 que puja, ja. 13, respira. 12, respira. 11, 10, fàcil, eh? 9, i aquí recuperes. 2 més. Una més. Prepara la teva cama esquerra. Puges i baixes en la dreta. 15. 1. 2. Senta i torna. 3. Braços. 4. 5. Fort. 6. 7. Amunt. 8. 9. 10. Va. 11. 12. 13. 14. Una més. Descanso. Posició de fondos de tríceps sense parar, sí? Baixa i puja. 15 repeticions. 4. 5. 6. Vamos. 7. 8. 9. Fàcil. 10. Fàcil. 12. 13, 14, 15, tira't a baix amb mi. Intenta mantenir aquí damunt, esquena recta, braços flexionats, 15 més ràpid, accelera. Ara, 4, 5, 6, va, 7, 8, 9, 5 més, 4, 3, 2, atenció, queda't baix, rebota. Xocotet, 7, 8, apreta, 9, 10, 11, 13, una altra sèrie amunt, seguides, vine, 15, 10, sí o no, 9, 8, corre, 7, 6, 5, ara, ara, 4, 3, 2, atenció, reboto, 2, 3, petit, 4, 8, 9, 5 més, 4, 3, 2, descanso. Bé, continuem. Com esteu? Jo no esteu altres, eh? Però jo ja m'ho vaig actuar. Sí? És hora d'agafar les dues botelles que havíem de tindre. Dos botelles, dos pots, més cigrons, té alguna cosa que pesa. Sí? Anem a repetir un squat. Pam, pam. Agafa de la meitat de la botella. Sí? Estem preparats? Amb tota la força que tingues. Baixo. Un, dos. Un, dos. Fort. Tres. Quatre. Aponat. Cinc. Sis. En la mateixa línia. Set. Vuit. Nou. Bé. Deu. Onze. Dotze. 13, 14, 15, queda't baix, aquí, baixa una miqueta els teus braços, laterals d'ombro, sense pujar les cames, fàcil, sí o no? 6, 7, 8, 9, 10, ai, ai, 11, 12, agafa bé les botelles, 13, 14, puja dalt, torna a repetir, ja, baixo, 2, 3, 4, 5, vinga, papa, 6, 8, 9, 10, 11, vamos, 12, 13, 14, queda't baix, ombro, més ràpid, 4, 5, 6, 4, 7, no puges. Oh! És llarga, aquesta és més llarga. 13, aguanta amb mi, 12, 11, 10, 9, 8, 7, apreta, 6, 5, 4, 3, 2, recupera.
Pau, estem bé? Secat una mica les mans. Sí? Espera que no me deixin les botelles. Mireu, anem a fer bé en les dues botelles. Apretant esquena, colzes tancats. Preparats? Baixa cadera. Ràpid. Fica resistència. Has d'avançar. 10 segons. Apreta detrás. 5, 4, 3, 2, descanso. Uau. Una vegada més. Torna a agafar bé. Tenim de rellissar, sí. Preparats? Baixa cadera en tota la força que tinguéssiu. Som-hi? Ja! Baixa cadera. Estira i torna. Apreta fort detrás. Ten força. Dos colzes. Activa't. L'esquena. Aguanta, que no calli anar baix. Continua. 10 segons. Va, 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 va. Fora ara. 5, pica, 4, que no caiguin les botelles. 3, 2, descans. Bien. Molt bé. Última part. Carrera, carrera ràpid. I me n'anem a la colxoneta. Menejant les botelles. Menejant les botelles. Recorda que sempre tens l'opció de fer una carrera aquí. Sí? Anem per temps. Primera sèrie, segona una mica més llarga, tercera una mica més llarga. Sempre tinc l'opció de deixar les botelles. Estem preparats? Quan jo et digui, eh? Tanca braços, agafa-ho bé. Ja! Vinga, corre, corre, corre. Corre, corre molt. Meneja braços. És important que moguis els braços. Portes pes. Sí? Què et sembla? No pareixia, eh? Que m'he esperat tant, que portes d'aigua. Continua. 5 segons. Va. 3, 2, fora. Descans. Una sèrie més. Prepara't, en 5 segons arranques. 3, 2, agafo fort. Ja, som-hi. Apreta les botelles. Meneja els braços. És important que menegis els braços. Continua. Aguanta. Que no caiguen. 5, 4, 3, 2, descans. Bé. Una més i última. Som-hi? Aquí no val, eh? Preparats? 4, 3, 2, ja! Arranca, arranca fort. Vinga, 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 vinga. Vinga, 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 vinga. Meneja braços. Meneja tot el que puguin els braços. Que això està fet. Amplitud una miqueta més gran. Aguanto. 5, 4, 3, 2, descans. Molt bé. Perfecte. I ara sí que anem a la part de la colxoneta o la tovallola. Tres sèries de flexions. I ens ajudarem a fer cadera, abductors, cul i abdominals. Abdominals, baixa. Dos. 3, abdominal dins, 4, 5, 6, torna, 9, continua, 10, avall, 11, 12, 13, atenció, me quedo baix, aguanta el teu pes, intenta que els colzes i els ombros estiguin en la mateixa línia, aquí també, sempre tens l'opció de treure els ginolls, que la treballem més intensitat. Aguanta. I ara, puja a dalt i recupera't. Detrás.
5, 6, 7, 8, continua. Dorsal bé. 13, va. 5 repeticions més. 5, 4, 3, 2, i ara me quedo baix. Aguanta una altra vegada igual que abans, sí? No te mogues. Pica, pica, crema. 8, no puges. 7, no baixes. 4, 3, 2, recupera. Uau. Anem a l'última? Sí o no? Vinga, va. Uau. Respiro. 3, 2, 1, ja! Aguanta 5 més, igual que abans.
obrir. 3, 2, 1, me quedo obert, me quedo estirant. No tanques. Important. És important que aguantes. Estira. Bé. Deu, nou, vuit. Estàs preparat per abaixar les cames? Sí o no? 4, 3, 2, ai. Baixa cames, eleva la teva cadera, apretant el teu cul, fort i amunt, sí? Ei, vinga. Molt bé. Vuit més. Set. Sis. Apretes. Cinc. Apretes dalt. Quatre. Els teus talons en terra. Tres. Dos. Atenció. Una sèrie d'alt rebotant és una. Petit. Fort. I apretant. Sí? Continua. Vuit de vuit més. Fora amunt. Sis. 5, 4, 3, baixa, baix, seguides, 1, 2, 3, accelera, 4, mira les puntes dels peus, 8 més, has d'aixecar les puntes dels peus, 7, 6, 5, 4, 3, 2, te queda una més de 8, continuem, aixeca les puntes dels peus, en recorda-te'n, 4, 3, 2, queda't dalt, rebota, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, fort, 8 més, última, estàs apretant fort, baixa i vine amb mi, ja, 1, 2, 3, 4, el més fort que pugues, això s'acaba. 3, 4, 5, 6, 7, i també 8 més. 4, 3, 2, prepara't per a rebotar, dalt de tot, de mort. 2, 3, 4, apreteu. Una mica més fort. 14, 13, 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2 i fora. Descanso. Sí? Anem a fer una sèrie d'abdominals. Mans i braç una mica. Punta i baixa. Apretant, eh? 4. 5. Volta la lleva. 6. 7. 8 més. 4, 3, 2, atenció, cruza la cama dreta, continua davant, vale? 3, solta la que dalt, 4, posa com pes, 5, 6, 7, 8, no pares, 7, amunt, 6, 4, 3, atenció, braç dret en terra, vés a buscar el genoll en el pols contrari. Són laterals, 3, 4, fort, 5, 6, eleva, 7, solament que tenen 8, sí? I també hem de costar, 7, 6, amunt, 5, continua, 4, 3, preparats? Canvi de cama, davant. Ara has pujat la teva esquerra. 3, 4, 5, igual, eh? 6. 8 repeticions més, continuo. 7, 5, 3, 2, anem a la costa, anem al lateral.
5, 4, 3, 2, descanso. Eleva les dues cames en un angle de 90. Mans en cas de la nuca sense parar, dos sèries. 1, 2, una miqueta més ràpids. 3, 4, continuem. 5, 6, 7, 8 més, apreta fort. 4, 3, 2, descansa abans, 2 segons, sí? Som-hi, amunt, 16, 15, apreta, 13, 12, 11, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, descanso. Una miqueta a l'interior, sí? Mans baix. Puntes dels peus juntes, tal com estem, elevo. 1, 2, ginolls al vers, en recorda-te. 3, accelera el ritme. 4, 5, 6, 7, solta l'aire. Quan els ginolls estiguin, el teu pit. Aquí la respiració va al revés. Continua apretant. 4, 3, 2, descanso. Fora, puntes els peus juntes, de bon. 1, 2, 3, 4, continuarem, 5, 6, és l'última part, 7, continuarem, 8, 9, 10, continuo, 12, 13, atenció, 14, 15, una més, pica baix i eleva, fort, 3, eleva cadera, 4, cames juntes, 5, 6, has d'estirar mal, 7. Continua. Ara ja s'ha separat. 12. 13. Endavant. Bé. Baix de tot. 16 més. Torna a plegar. 2. 3. Última sèrie. 4. 5. 6. Vale, ja ho tenim. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, 14, 2 més, 15, prepara't per a tot a baix, sí? Vine dalt, vinga, va, estira, 4, 5, 6, 7, molt bé, 8, 9, 10, fora no, 11, 12, 13, 14, 15, descanso, una sèrie més, ho sento, 1, amunt, 2, 3, més llarga, 4, 5, espentis amunt, 6, 7, 8, 9, ara piquem, 10, vine dalt, 11, 12, 13, quantes eren? No he dit, no? Ei, continua. Estiro cames, piques per baix,
Ven amor, ven amor, ven amor, ven amor. Vinga, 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 vinga. 10 segons. Estira, estira. I a dalt. 5, 4, 3, 2, i ara sí. Perfecte. Molt bé. Anem a estirar una miqueta. Sí? Anem a deixar les cames davant. Agafarem les puntes dels peus. Relaxarem els hombros. Cama completament estirada, eh? Molt bé, flexió a l'esquerra. Ara hem de buscar la dreta una miqueta més a baix. Si pots agafar el taló, punta del peu, relaxa els hombros. Allarga't, eh? Levanto. Molt bé, flexió a la dreta. Hem estirat l'esquerra, repetim. Ben a baix. Intenta estirar l'esquena. Allarga els teus braços. Relaxa els hombros. I ara deixa les cames cruzades davant teu. Sí, esquena recta. Estira de traç. I quan anem tots a un costadet, intenta tenir el colze en terra. Allarga't, eh? Fica avant. Agafo aire. Canvio. Allarga't, ara fa costat fort. Posa en terra. Ja està, eh? Entrega i tal com estàs, passa els braços de traç. Vinga, ja està fet. Posarem els hombros. Respirarem dues vegades. Ara fem aire. Solto. Allarga els braços. Solta. Una més. Respiro fort. Respiro. I ara sí. Moltes gràcies. Ens veiem a la pròxima. Cuideu-vos.